El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Benvinguts a Europa 50. Saps quan consumeixen els teus electrodomèstics? Les neveres, per exemple, disposen d'una classificació molt clara. Per si de cas, el model A és el més eficient. Però la tecnologia avança i el Parlament Europeu creu que cal actualitzar l'etiqueta d'aquests i estendre-la a altres aparells, com per exemple els aires condicionats. I encara més. De la mateixa manera que un supermercat francès ha deixat de vendre els productes d'algunes marques per considerar que tenien preus abusius, l'Eurocambra demana un calendari per treure del mercat els productes menys eficients. L'estalvi no només és bo pel medi ambient, sinó també per la butxaca. Petits gestos com apagar la tele, baixar el termostat o desendollar els carregadors del mòbil redueixen molt la factura de la llum. I és que una tele en stand-by consumeix gairebé la meitat d'energia que com funciona. A la cua altre cop. El nostre estat es queda enrere a l'hora de regular el consum de tabac. Fa 2 anys, la llei antitabac va canviar el panorama de l'oci. Avui, locals com grans restaurants tenen zona de fumadors i de no fumadors, mentre que d'altres, com petits bars, van haver d'escollir si seria un local lliure de fum o no. Llavors hi havia pocs països de la Unió amb un reglament que protegís tant els no fumadors. Va ser un bon avenç. Llavors, perquè la cosa ha canviat, els estats europeus s'han posat al dia i la majoria comencen a passar-nos la mà per la cara. Qui vulgui fumar, que fumi, però no dins d'un espai tancat. Aquesta bàsicament és la filosofia que prolifera a Europa per regular el consum de tabac. El pioner en dur-ho a terme va ser Irlanda, que va obligar a tots els llocs tancats a prohibir els cigarrets, fins i tot en els emblemàtics pubs irlandesos. Sorpresa! No només van baixar les consultes al metge, sinó que els pubs van veure augmentada la seva clientela. D'aquesta manera, no sorprèn que l'exemple a seguir hagi estat l'irlandès i no l'espanyol. Preneu nota, si viatgeu a algun dels següents països del continent europeu, no podreu fumar en un lloc tancat. Irlanda, França, Itàlia, Regne Unit, Finlàndia, Noruega, Malta i, ben aviat, la República Txeca. L'únic país que ha seguit l'exemple espanyol ha estat Portugal, però val a dir que ho ha fet al revés. En lloc de deixar triar els amos dels locals petits si la gent pot fumar o no, prohibeix fumar en els locals petits i el dret a escollir es deixa als grans locals. Cadascú és lliure de jutjar. Acabem el programa. Si voleu repassar-lo, visiteu-nos a internet, a l'adreça molatv.cat. Fins la propera, europeus!